La Font Màgica de Montjuïc i les fonts ornamentals de l'Avinguda de Maria Cristina brollen dos dies més. Després dels mesos de tardor-hivern en què se'n feien dues, aquest abril l'espectacle de música, llum i color ja s'estén de dijous a diumenge. De les 9 del vespre a 11:45 de la nit es programen fins a 5 coreografies cada dia durant mitja hora. S'estima que cada any gaudeixen de la màgia de les fonts de Montjuïc uns 2 milions de persones. Moltes amb càmera en mà fotografien o enregistren un fragment d'un espectacle a ritme dels grans èxits actuals, remixos dels 90 i 80, però també bandes sonores de pel·lícules o música clàssica.